Bé, si us sembla, bon dia a tots i a totes. Recomencem amb aquesta sessió matinera i matinal les jornades Jordi Soler i Tura, Pensament i Compromís Polític 1956-1983, context i condicionants, que ahir van tenir, pel que m'han dit, no vaig poder-hi ser, però un brillant inici. I avui, doncs, la sessió que tenim ara el que pretén és una mica treballar en un altre dels aspectes importants de la trajectòria d'en Jordi Soler i Tura, més vinculat a la idea de com a persona estudiosa dels temes de teoria de l'Estat i com, d'alguna manera, com a introductor dels temes també de la teoria de l'Estat a Catalunya i a Espanya. Clar, evidentment, és inevitable, abans de presentar en els protagonistes d'aquesta sessió, que són en Josep Maria Castellet i en Joaquim Sempere, que intervenen en aquest ordre, és inevitable també que faci alguna referència personal a la meva pròpia vinculació en Jordi Soler i precisament en la seva condició, en el meu cas, de mestre, el meu mestre, amb temes precisament vinculats també a la teoria de l'Estat, al pensament polític i al que després va ser, diguem-ne, tota la fase que vaig compartir amb ell també de debat sobre l'inici de la transició i el període constitucional. Per mi, doncs, va ser un exemple que m'ha marcat personalment sempre d'entendre el treball acadèmic i el treball universitari sempre constantment vinculat al que és el compromís també polític i a la conjuntura del moment, és a dir, d'alguna manera sempre hi ha entès que el Jordi el que expressava era la capacitat de ser un magnífic acadèmic i un magnífic intel·lectual i al mateix temps no defugia la politització del seu magisteri i del seu treball acadèmic. És a dir, aquesta relació constant entre investigació i acció, podríem dir. Jo crec que és un factor que per mi, sense que a vegades ho hagués explicitat o ho hagués vist, diguem-ne, a mesura que passen els anys me'n dono més compte de la influència que aquest element va tenir. Podríem dir que es podria agafar com a excusa el fet que era inevitable la politització en els anys 60, en els anys 70. Jo diria que d'alguna manera aquesta és una excusa de mal pagador, perquè ara també és inevitable la politització del debat intel·lectual i del treball universitari. Va ser, en aquest sentit, interessant. Sempre val la pena mirar les bandes positives del que en algun moment van ser problemes. Va ser molt positiu, per exemple, el fet que durant molts anys no existís ciència política a Espanya. Evidentment no és un factor que jo pugui considerar positiu, perquè em dedico a la ciència política, però en canvi, si ho miro retrospectivament, el fet que hi hagués una disciplina que es digués a les facultats de dret polític, que ningú sabia massa el que volia dir perquè era una barreja de dret constitucional i de teoria de l'Estat i de ciència política, va ser un gran avantatge, perquè ens va permetre aplegar a l'entorn d'aquesta etiqueta a gent que tenia, diguem-ne, perspectives molt diferents. Jo recordo que en els treballs de càtedra i en els exercicis de càtedra que es feien en aquella època sempre hi havia una frase que començaven els exercicis de càtedra del dret polític que era esta hidra de 7 cabezas, este objeto de estudio gaseoso, perquè clar, ningú sabia massa com agafar un objecte d'estudi que era dret polític, quan en canvi la tradició acadèmica dels altres països parlaven de dret constitucional o de teoria de l'Estat o de ciència política. Doncs aquest factor feia que quan jo vaig començar a fer de jove professor ajudant l'any 74 en el Departament de Dret Polític de la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona,
doncs el primer que em va dir el Jordi que estudiés fos Maquiavel, Hobbes, Locke, etc., el qual era, diguem-ne, magnífic des del punt de vista de la meva formació. Jo havia fet econòmiques, per tant, diguem-ne, havia tingut la sort de tenir el Manel Sacristán també de professor, però d'alguna manera allò em va abocar a un coneixement, jo diria, molt potent d'aquest moment. Encara tinc, i a la Teresa Eulàlia no li he comentat, però encara tinc alguns dels apunts seus a mà que em va deixar en aquella època dient, escolta, mira't això, i alguns estan fotocopiats i alguns encara són originals, o sigui que algun dia me'ls reclames i te'ls buscaré i te'ls tornaré. Perquè eren material per mi importantíssim, en el sentit que allò em permetia veure de primera mà la construcció, diguem-ne, elaborada i sintètica d'un conjunt de reflexions, crec, molt importants. És obvi que el fons intel·lectual, el pensament, i avui ho veurem, d'en Jordi es va construir sobre la seva capacitat d'autoaprenentatge, sobre la seva immensa capacitat de treball, com es veurà a la feina de traducció, i aquesta feina de traducció, d'edició i de pròlegs li va permetre, diguem-ne, incorporar molts elements, aquí n'he assenyalat alguns, Bottomore, Marcuse, Poulantzas, Russell, Albert Soboul, Mannheim, Fischer, Simone de Beauvoir, que no recordava, per exemple, que hagués traduït. O sigui, un conjunt, diguem-ne, d'elements, diguem-ne, teòrics preciosos des del punt de vista del que era la seva pròpia formació i que es traslladava després en la seva pròpia manera de veure el dret polític, la teoria de l'Estat, etc. Jo crec que per mi el gran element, diguem-ne, una de les coses que avui quan em repassava els apunts que havia pres per aquesta introducció, m'he recordat que encara jo, diguem-ne, el primer curs de Ciència Política a la Facultat de Ciències Polítiques de l'Autònoma, faig llegir als alumnes Maquiavel, El príncep, cada any, perquè em sembla que és una lectura, diguem-ne, bàsica, i avui repassant el text que vam editar amb el Pere Vilanova en un llibre que es diu La evolución del Estado en el pensamiento político, de fa molts anys, és un llibre, no sé de quin any és, però em sembla que és com del 80 o així. Doncs en aquest llibre vam reproduir un text que per mi és, quan l'he rellegit, que es diu Reinterpretació de Maquiavelo, del Jordi Soler, és un text que ara m'he donat compte que el que explico a classe em pensava que era meu i és seu. O sigui, diguem-ne, les frases que jo penso que, mira, hosti, això em surt molt bé sempre el Maquiavel, en el fons és perquè, diguem-ne, recordo bé aquest text del Jordi. Evidentment, el primer que fa en Jordi, i voldria destacar aquest aspecte perquè em sembla clau, perquè és la barreja, aquest text barreja perfectament l'anàlisi de Maquiavel, una interpretació moderna de Maquiavel i la relaciona amb Gramsci. Llavors jo crec que és un text en aquest sentit molt recomanable. En aquest text el primer que fa és atacar l'antimaquiavelisme, i ho fa d'una manera, em sembla, molt interessant. Diu, no se trata de un problema ético, si vols entendre, diu l'obra de Maquiavel, no se trata de un problema ético, sino del intento de obviar este problema mediante la afirmación clara y explícita de la ruptura con la ética tradicional y de la autonomía de la esfera política. I és una frase aquesta que em pensava que era meva i és seva. Diu, de nada sirve pues atacarle en nombre de algo que no le atañe. És una frase que sempre repeteixo cada any, és a dir, és absurd atacar Maquiavel en nom d'una raó ètica i moral quan ella situa en una altra ètica i en una altra moral, diguem-ne. O acudimos al terreno que él señala y entonces hay que utilizar sus propios instrumentos y hacer ciencia política, o nos mantenemos en el terreno por él abandonado, en cuyo caso no hay comunicación y sí únicamente apología, justificación de algo que se quiere preservar ante la fuerza arrolladora de la nueva perspectiva. I acaba aquest text, i acabo jo la meva introducció, amb també una frase, diguem-ne, jo crec molt interessant al final,
quan diu en ese sentido tiene razón Gramsci cuando habla del mito del príncipe como un símbolo antropomórfico de la voluntad colectiva y cuando presenta el príncipe como un manifiesto político de intención jacobina que representa el proceso de formación de una determinada voluntad colectiva para un determinado fin político. En el plano metodológico queda su enorme contribución a un tratamiento científico de los problemas políticos y a la comprensión de la entidad real del Estado. Su ruptura con la concepción metafísica del poder desbrozó el camino para ulteriores construcciones más ricas y matizadas que la suya, más afinadas en la instrumentación, pero no siempre tan auténtiques com en elles l'afany renovador. Bé, jo penso que aquest és un text magnífic perquè assenyala molt bé, diguem-ne, la capacitat d'entroncar, diguem-ne, mirada històrica de pensament amb, diguem-ne, renovació política que significa Gramsci, situació d'aquesta obra, d'aquest text, en el moment polític en què això es feia, en el moment de lluita contra el franquisme, i amb aquesta capacitat que jo crec que per mi va ser un dels elements centrals del mestratge d'en Jordi, que és la de constantment situar els problemes amb una lògica més estructural, com ell deia, de correlació de forces, i veure quins són els agents de canvi. El text de Maquiavel, en aquest cas, ho situa molt bé, correlació de forces, agents de canvi, força col·lectiva, capacitat de transformació des de baix i des de dalt, i per mi és un text que d'alguna manera engloba aquest element que avui ens toca aquí analitzar, que és el del paper d'en Jordi Soler com a introductor d'idees i d'estudiós a la teoria de l'Estat. Jo no vull allargar-me més i vull presentar simplement les dues persones que no cal, òbviament, que presentem, que ens acompanyen i que en moments diferents i amb idees diferents també parlaran d'aquest mateix tema. Primer, l'editor, en Josep Maria Castellet, un bon amic del Jordi Soler, que ens parlarà de la seva feina com a traductor, com a prologuista, com a editor de llibres durant uns quants anys, que és una manera també d'entendre, per tant, aquesta base teòrica i ideològica d'en Jordi Soler. I després en Joaquim Sempere, que és sociòleg, professor de la UB i, evidentment, també company d'en Jordi Soler durant molts anys, que ens parlarà més del tema de Gramsci, bàsicament, i de la relació entre Jordi Soler i Gramsci. Segur que aprendrem moltes coses també amb aquestes dues intervencions. Josep Maria, quan vulguis. Sí. Bé, bon dia. Tot rellegint aquests dies les memòries d'en Jordi Soler, m'adono que la col·laboració, l'amistat venia de lluny, potser no tan lluny, però venia d'uns anys abans que entréssim en la col·laboració editorial. M'adono que l'inici d'aquesta col·laboració editorial, com figura també a les seves memòries, és l'any 64. L'any 64 és un any que no cal dir que pel moviment comunista és molt important perquè és l'any que hi ha la gran polèmica, l'any que salten en Claudine i en Semprún, l'any que en el SUC també hi ha una crisi, no me'n recordo jo exactament perquè jo no ho seguia ni de dintre ni de fora, però en Francesc Vicenç, tot això jo ho veig a través, bàsicament, de l'amistat amb el Jorge Semprún, que comença precisament l'any abans, és a dir, l'any 63. Perquè Jorge Semprún, que jo coneixia només com a Federico Sánchez, guanya el Premi Formentor. Ningú sap en aquell moment, o si més no públicament no surt, que aquests dos noms eren la mateixa persona, Federico Sánchez i Jorge Semprún, i ni jo mateix, evidentment, sinó que me n'assabento després, quan l'any següent, del 53, per tant, el 63, el 64, amb motiu del lliurament del premi, i jo formava part del grup de Seix Barral
que li va donar el premi, iniciem una amistat ja despullat ell del pseudònim i amb una trobada que fem a Salzburg, que és on es va donar el premi, anem a París i a París un dia amb en Carlos Barral, en Semprún ens convida a dinar o a sopar, és igual, i ens fa tota l'explicació amb tot detall de com havien anat aquelles coses. Però jo en aquells moments ja tenia bastantes amistats, fins i tot dins del partit, dins del SUC, per poder establir també una relació amb algun dels altres, afectats directament o afectats indirectament, com jo diria que és el cas d'en Jordi Soler, que no estava amb responsabilitats del tipus de les d'en Francesc Vicenç, i corregiu-me si m'equivoco amb una cosa d'aquestes, perquè el que no estava dins del tinglada era jo. Però més o menys la cosa va anar així. Llavors jo a París sí veig en Vicenç, estava molt espantat, estava tancat al seu hotel perquè la cosa havia anat violenta, les amenaces havien estat molt fortes i veig també, perquè en Juan Goitiso l'emporta a veure en Claudín, que no me'n recordo el nom del poble on estava, realment lluny de París, exiliat i perdut. Bé, de tot això en tinc una vivència bastant clara, com també tinc la que en algun moment determinat el mes de juny, el mes de... és igual, de juliol, veig en Jordi Soler a París. I li explico, entre altres coses, i abraçades i una cosa, que m'incorporo al mes de juliol d'aquell any a Edicions 62, que serà una editorial en català, llançada una mica a l'atzar, que no sabem el que passarà, però que en tot cas serà més divertida que l'editorial on jo estava treballant en aquells moments i em guanyava la vida, que d'això es tractava, que era una editorial jurídica que es deia Editorial Praxis. Bé, a partir d'aquell moment i d'aquella trobada, que no sé exactament on va ser, en Jordi sap que jo entro a treballar en una editorial i li dic, com que m'explica els problemes que té i d'aquesta cosa, diu, si alguna cosa vols, digue-m'ho, fes-m'ho dir, que alguna cosa era, o seria, o podia ser, o acabaria sent les traduccions. Bé, jo torno a Barcelona, aquí em trobo amb totes les complicacions d'aquell moment, que són per l'editorial molt importants, perquè resulta que el fundador, un dels dos fundadors, Max Kanner, és expulsat a Espanya per rojo separatista, i com que és súbdit alemany, en comptes de ficar-lo a la presó, l'envien i se l'envien a Perpinyà, i llavors comença una altra història. És a dir, és un moment molt mogut evidentment pel Partit Comunista Espanyol, pel SUC, però pels que no érem del Partit Comunista Espanyol i del SUC, però que vivíem molt pròximament les aventures polítiques del moment, també és una època molt moguda i que recordo ara, passat molts anys, encara relativament bé. Acabat l'estiu, és igual, el mes de juliol, agost, setembre, rebo una carta de Jordi Soler que em diu que torna i que si li puc donar alguna cosa per traduir, alguna traducció, jo contesto immediatament dient que sí i li envio el llibre de Cipis Nou, Les dues cultures, que després sortirà amb el títol de Les dues cultures i la revolució científica, em sembla. I aquesta és l'inici d'una col·laboració que s'ha llarga, com a mínim de 4 anys, i molt productiva per Edicions 62 i en part per Edicions Península, que eren les edicions en castellà que fèiem nosaltres. Acabo de comprovar que efectivament el mes d'octubre en Jordi i la família arriben a Barcelona. Bé,
en algun moment, el mes següent, el que sigui, em lliura la traducció, que ja sortirà el 1965 com a primera col·laboració d'un seguit de col·laboracions que vindran en cadena després, pel que explicaré ara mateix. És a dir, en Jordi, que necessitava urgentment empreses i algun ingrés de tipus... Escolta, això ja soc molt vell, ja no tinc força. Gràcies. Si poguéssim arribar a alguna mena d'acord perquè els ingressos que tingués en Jordi poguessin ser mensuals, de tal manera que ell pogués organitzar la seva vida a partir d'una feina a la qual ell dedicaria unes hores al dia, però que no haurien de ser d'oficina, sinó que ell les podia distribuir a la seva manera, però que, sumat bàsicament a les traduccions, evidentment els pròlegs es pagaven a part i altres tipus de col·laboracions també a part, que poguessin arribar a una quantitat que jo diria, però si això no me'n recordo gens una mica, que eren 25.000 pessetes al mes. Bé, jo li vaig dir la veritat, que és que en aquell moment jo estava intentant fer un programa a l'editorial i que no sabia exactament què, però que m'interessava molt tenir unes llargues converses amb ell perquè em podia ajudar a conformar alguna de les col·leccions que tiràvem endavant. Si he de dir la veritat, l'encàrrec primer que jo vaig tenir a l'edició 62 era de fer una gran col·lecció de novel·la contemporània. Jo crec que Max Caner i Ramon Bastardes, en Josep Benet, que estava embolicat amb aquesta història, com totes les històries que estava embolicat en aquell temps, de tipus de creació cultural catalana, etc. Més, alguns dels assessors que teníem a l'editorial, no d'una manera fixa, però sí a base d'amistat i de reunions i d'algun sopar, estava fent un perfil del que hauria de ser una altra col·lecció que no era la de novel·la contemporània. La novel·la contemporània, ho dic amb dues paraules, era molt important i la visió que van tenir els fundadors, per tant no era meva, jo la vaig realitzar, però la idea no era meva, era entrar a la llarga, per dir-ho així, amb competència amb el castellà per vèncer el problema de la diglòssia. És a dir, haver de passar sempre a través d'una altra llengua per arribar al coneixement, en aquest cas, de la novel·la contemporània, que era una cosa que interessava a un públic potencial català, més potencial que no d'aquells moments, i això va ser reeixit. Amb això vam reeixir. Amb l'altre potser no vam reeixir tant, però jo crec que vam donar un cop important perquè vam obrir unes portes. Això era la fundació o la creació d'una col·lecció que volia ser tancada a 25 volums i que es diria Biblioteca Bàsica de Cultura Contemporània. I aquí venien les dificultats de crear-la per dues raons. Una, perquè ni jo mateix tenia la capacitat suficient per fer-me càrrec ideològicament del tema. Teníem aquests assessors, entre els quals hi havia en Buïgues, els germans Lluc, en Cirici, hi havia, no sé, un grup d'amics amb moltes ganes de fer coses, però darrere teníem la censura. I la censura, és a dir, no podies començar a publicar qualsevol cosa, que en català es podia publicar gairebé tot, perquè no hi havia altres editorials que haguessin emprès aquesta feina, aquesta idea d'obrir al món català el pensament contemporani, la biblioteca bàsica de cultura contemporània. Aleshores, quan vam començar a parlar amb en Jordi i de la possibilitat que l'editorial pogués alimentar-lo
de llibres un darrere l'altre, de tal manera que ell no tingués un buit entre un llibre i un altre, sinó que ell pogués comptar amb una quantitat mensual. Llavors vaig posar sobre la taula el tema de la biblioteca bàsica contemporània, en la qual hi havia, bé, en aquell moment estàvem fent, però hi havia un buit, evidentment, que podíem dir que era el pensament marxista, sobre economia o sobre art o sobre el que sigui, o sobre literatura. I era perquè, en aquell moment, si enviaves a censurar un llibre del Marx te'l tombaven, només perquè era del Marx. Relativament, com veurem a continuació. L'editorial estava muntada per encàrrecs i bastardes que venien de Germinàvit i anaven a fer Serra d'Or. Per tant, que venien de les revistes de Montserrat. I en Josep Benet, que l'apadrinava, també era un conegut catòlic, i, per dir-ho així, el que em trobava jo era amb un grup fundador de l'editorial, que eren, per entendre's d'una manera o altra, catòlico-progressistes. I la primera aportació que ells mateixos havien fet abans de començar això era els llibres, un parell de llibres, de Teilhard de Chardin, el jesuïta, evolucionista, no per dir-ho d'una manera o altra, i que en aquell moment havia causat gran impressió. Posteriorment he perdut de vista i no sé si les seves idees van tenir dins de l'Església, dins del catolicisme, van tenir molta o poca importància. Jo aportava, pel meu cantó, no és que aportés, suggeria alguns títols que eren autors, que eren Russell, que eren Freud, que eren autors que jo havia llegit i m'hi trobava bastant identificat, Lukács, perquè en una estada anterior d'uns anys enrere a París jo havia comprat les traduccions franceses literàries de Lukács. I hi havia un llibre mica dur, però enlluernador, que era Goethe i el seu temps, i m'ha semblat bé de ficar-ho. Pel cantó, diríem així, del catolicisme progressista, hi havia Emmanuel Mounier, és igual, la llista l'acabarem d'explicar a mesura que parli. I aleshores amb en Jordi Soler podíem dir, bueno, què et sembla que podíem ficar, què ens podíem atrevir a portar a la censura, a veure si pot passar alguna cosa. El primer que em va dir va ser Gramsci. I va ser realment, jo crec que el primer encàrrec de muntar una antologia de tal manera que no tingués gaires perills de censura. Ara vull fer una observació sobre Gramsci i la censura, perquè en el fons en Jordi i jo mateix estàvem una mica espantats pel nom de Gramsci, però hi havia dos fets. Primer, que Gramsci havia escrit, estava escrivint des de la presó, i ell mateix era un home contingut respecte a l'expressió de les seves idees. I en segon lloc, una broma que va venir molts anys més tard, que un dia, no me'n recordo si érem tots tres o no, que en Joan Fuster va dir, home, si no havíeu de tenir por per publicar Gramsci, perquè la censura, havia descobert ell que la censura en aquells primers anys que es presentaven coses de tipus ideològic, de l'italià el llegien, o feien censura, uns capellans valencians, als quals, evidentment, no havien sentit parlar de Gramsci mai. I, per tant, allò els relliscava. Bé, entre una cosa i una altra, va sortir Gramsci. I això, per nosaltres, va ser una gran satisfacció, però a la vegada que vam publicar aquest Gramsci, el vam passar immediatament al castellà i després ja parlaràs tu de les altres coses respecte a Gramsci. Aquesta col·laboració
Aquesta col·laboració va durar, amb en Jordi Soler va durar 4 anys. En aquests 4 anys, ell et diu, vaig publicar una quarantena de traduir una quarantena de títols. I ara els he comptat, són 40 exactament. Que en 4 anys venen a ser uns 10 llibres l'any i alguns d'aquests llibres eren llibres gruixuts, com la història social de la literatura i l'art, la història social de la ciència, etc. Per tant, és una feinada tremenda. Els que hagin estat traductors o siguin traductors sabran que són moltes hores al dia. En Jordi va complir rigorosament, i nosaltres també, evidentment, aquest compromís de fer tantes pàgines que signifiquessin tantes pessetes a final de mes. Ara sí que passo ara a fer una mica i acabo de seguida, una mica les traduccions. Per ordre cronològic tenim Cipres IX, les dues cultures i la revolució científica, que és el primer que hem demanat des de França. El segon, que jo tenia més o menys preparat, era el de Bertrand Russell, la iniciació a filosofia. Volíem posar també alguna cosa d'història de biologia i vam posar Jean Rostand, i llavors va venir altres llibres que aquí, en els quals jo comptava més o menys, però més aviat comptava molt poc, com eren el llibre de Karl Mannheim, Llibertat, Poder i Planificació Democràtica, altres que jo tenia ja mig empaulats i que van resultar llibres, no sé qui ho va recomanar, però van resultar llibres importants, que era La mística de la feminitat de la Betty Friedan, que als Estats Units, als anys 60, va significar una mica el que Simone de Beauvoir havia significat al final dels 40 a Europa. Això, és a dir, eren llibres que va traduir, tots són traduïts per ell. No vol dir que els hagués triat, però que entraven una mica dins de les converses que teníem tots plegats. Aleshores, és quan arriba el primer Gramsci, que és Cultura i Literatura, que l'he portat perquè aquesta edició fa molts anys que es va exaurir i ara em sembla que ni el de butxaca existeix. Aquesta és la presentació del primer llibre de Gramsci que vam fer. Aleshores, hi va haver una gran feinada perquè ens havien recomanat, havíem estudiat aquí, que jo crec que hi havia en Sirici que ens va recomanar la història social de l'art i la literatura de l'Arnold Hauser, són 2 volums gruixuts que va traduir íntegrament, evidentment, en Jordi Soler. Després, teníem amb el grup inicial de la revista Laie un sociòleg, que era en Peña de les Heres, que havia escrit un llibre sobre l'empresari català, però l'havia escrit en castellà. I llavors en Jordi Soler el va passar al català. Un llibre que va portar en Jordi Soler, evidentment, que era André Gorz, l'estratègia obrera del neocapitalisme. Un altre totxo important amb 2 volums, que era la història social de la ciència, de Bernal, de John de Bernal, i després també la història de la filosofia de Bertrand Russell. Aquí hi ha una cosa que no he pogut, i els anys ja impedeixen esbrinar, perquè el primer Russell que us he parlat, l'iniciació o la introducció a la filosofia, porta un pròleg d'en Sacristán. No sé què volíem dir ni què no volíem dir. Si volíem justificar publicar Russell o no, o si volíem... no sé. En tot cas, l'he estat buscant aquest pròleg i tampoc l'he trobat. Han passat molts anys. Ja ho trobarem. Llavors, de mutu acord vam publicar el Fromm, Marx i Freud, el Fischer, La necessitat de l'art, aquest gran llibre. No sé per què, aquí trobo un Pavlov, Reflexos condicionats i inhibicions. Jo crec que és un llibre que no lliga gaire dintre de les altres coses, o potser sí, no sé. I trobem unes antologies de Marx fetes per Boto Mauro i l'altre no sé per qui, que les portem a censura i passen. I llavors són 2 Marx
que són dels primers marcs, no el primer marc publicat a Espanya, perquè si no m'equivoco el primer marc publicat a Espanya va ser Ariel, també amb una tria, no sé com va anar. També, a continuació, Engels, les aportacions de la història del moviment obrer, llavors Marcuse, i una Simone de Beauvoir política, que era el pensament polític de la dreta, i una Simone de Beauvoir més o menys filosòfica, que era per una moral de l'ambigüitat. I aleshores torna a sortir Gramsci amb el príncep, al qual feia referència ara un moment. Un altre, un de John Eaton, que va tenir molt èxit perquè era com una divulgació del socialisme a l'era nuclear, i dos Engels més abans de publicar el Dubček, que era l'informe que va fer en el moment de la crisi. Ara, amb això vull completar, perquè he de dir que alguns d'aquests llibres van passar a l'editorial castellana, Península, i un altre llibre que m'han passat era Els escrits sobre la pau de l'Einstein, i alguns d'aquests algun altre llibre del qual no he parlat perquè no formava part de la Biblioteca Bàsica de Cultura Contemporània, sinó dels llibres a l'abast, que era La vida d'Antoni Gramsci, de Giuseppe Fiori. Després, els Gramscis els vam passar al castellà, evidentment. Després hi havia un llibre de Gilles Martinet, El marxisme de nuestro tiempo, i els dos de Karl Marx, dels que he parlat ara. Bé, jo crec que jo no puc entrar en la valoració, podria entrar en la valoració de l'editorial, la valoració econòmica, si voleu. Tant la col·lecció de novel·la contemporània, brillantíssima, com aquesta nova col·lecció brillantíssima, en principi, i pel que era l'època. Home, vist amb distància, queda una mica estrany. Però, bueno, s'ha de veure en aquell moment. Van fracassar estrepitosament des del punt de vista econòmic. Havien d'estar molts anys, molts. El que passa és que van passar. Vam tenir crisis, vam tenir moltes coses. I, si més no, en el terreny de lluitar contra la diglòssia ens n'hem sortit. Avui en dia, del que es pot dir literatura contemporània, pots anar que trobaràs el català i el castellà dels autors més importants. No ens n'hem sortit, i això seria un altre estudi que no té res a veure amb el que parlem ara, no ens hem sortit d'entrar al mercat català amb llibres de pensament, de teoria i de coses d'aquestes, però aquesta és una altra història molt llunyana i en farem algun dia, si algú li ve de gust, parlar de fracassos. Moltes gràcies. Joaquim, com vulguis. M'he passat. Bé, bon dia a tothom. I agraeixo als organitzadors d'aquest acte d'homenatge tan merescut a la seva invitació a participar i a vosaltres d'haver matinat per venir a aquesta sessió. Bé, jo parlaré de la introducció de Gramsci per part de Jordi Soler Tura al nostre país. Volia començar dient que en els partits comunistes majoritaris, els provenents de la Tercera Internacional, reserven als intel·lectuals un paper curiós, perquè d'una banda han fet sempre molts esforços per atraure artistes, escriptors, pensadors científics a les seves files, però al mateix temps els hem prohibit, aquests intel·lectuals, que pensin de política. Això té una vessant positiva en el sentit que, no a la prohibició de la política, sinó a l'atracció dels intel·lectuals en el sentit que el socialisme, el comunisme s'ha presentat com un projecte
que volia portar, elevar el nivell d'autoconsciència i de cultura de la societat. I a més això entronca amb una tradició de sempre del moviment obrer, que ha sigut una tradició d'autoexigència intel·lectual, d'admiració i respecte per la cultura i de promoció de tot el que sigui educació popular, etc etc. En aquest sentit, jo vull destacar això perquè en aquests moments de populismes emergents, el que a França en diuen el poble d'esquerres sempre ha tingut una actitud positiva davant de la cultura, que vol dir davant de la capacitat d'autoreflexió de la gent, mentre que les masses populars amorfes, incultes i desinteressades per la promoció, la pròpia promoció, són carn de canó per als populismes més primaris i primitius. I en aquest sentit cal reivindicar aquesta vinculació tan bàsica de la cultura superior i de la cultura en general amb els moviments populars. Bé, però torno a aquesta paradoxa de que els partits comunistes demanaven als seus intel·lectuals una funció més d'acompanyament, per dir-ho així, o, si voleu, ornamental. És a dir, quedava bé, perquè donava una imatge de que el comunisme era favorable a la promoció de la cultura. De fet, l'elaboració política es veia com un monopoli de la direcció del partit en funció de la capacitat d'adaptar-se a l'ortodòxia de cada moment, i l'ortodòxia que venia definida per una direcció habitualment unipersonal i convenientment arrenglerada amb la inspiració que venia de la pàtria del socialisme. Poseu-hi cometes. Estic exagerant la nota i generalitzant injustament perquè se m'entengui, però aquesta afirmació s'ha de matisar. És a dir, en molts partits comunistes occidentals d'Europa doncs les coses no anaven ben bé així. Un exemple va ser el Partit Comunista Italià en molts aspectes, i un altre va ser a casa nostra el mateix PSUC i el Partit Comunista d'Espanya. Tot i que ja sabem que en Jordi Soler en va ser víctima, doncs també hi havia, evidentment, el sectarisme, hi havia el doctrinarisme, hi havia la incapacitat de vegades per acceptar la discrepància. Doncs bé, en Jordi Soler no es va resignar mai a ser un intel·lectual de companyia, un intel·lectual ornamental. Va ser un pensador de la política, algú que reflexiona sobre la política des de la seva formació específica, en aquest cas jurídica, però també des d'altres formacions sobrevingudes. Ell tenia una gran curiositat intel·lectual i des de la pràctica política mateixa. Tenia una clara vocació política que l'havia de dur a incorporar-se al nucli de la direcció del partit, com finalment va passar després dels avatars prou coneguts que es van explicar ahir, per tant que no insistiré massa. En aquest sentit va ser el que Gramsci anomenava un intel·lectual orgànic de la classe obrera, algú que intentava formular la percepció de la realitat des de baix i que a partir d'aquí elaborava fórmules programàtiques i estratègiques favorables a les aspiracions i als interessos dels treballadors. A l'Espanya franquista, però, el comunisme, i també el comunisme oficial, lligat a Moscou, va haver de renéixer de les cendres i formar organitzacions amb grans dificultats per connectar amb la direcció ubicada a l'exili. Això tenia l'inestimable avantatge de que deixava als líders de l'interior, als organitzadors de l'interior, uns certs marges de llibertat. I els intel·lectuals per escapar a aquest destí que acabo de mencionar. A Catalunya, per exemple, les primeres organitzacions universitàries del PSUC van tenir algunes persones que van assumir tasques de direcció
i que es van formar fora d'autoformar, per dir-ho així, fora del corser oficial, sovint amb oposició frontal i bel·ligerant a la cultura esclerosada que venia de la URSS i que formava la base de la cultura dels quadres, d'aquests quadres formats durant la guerra i exiliats, i que normalment eren persones d'extracció popular, obrera i autodidactes que havien hagut de... no havien tingut més remei que basar-se en aquests manuals de marxisme-leninisme esclerosats. I recordo que Manuel Sacristán parlava d'un tal Konstantinov, autor d'un manual molt difós perquè s'havia traduït al castellà, i el qualificava de provecto teòlogo. Bé, es podrien citar moltes altres persones que van reconstruir el partit des de dintre, amb aquests, repeteixo, amb aquesta llibertat respecte als condicionants típics, i en destacaria tres: el Manuel Sacristán, que acabo de citar, el Josep Fontana i el Jordi Soler Tura, dels quals em consta, per experiència directa, que es van atrevir a opinar de política del partit i que justament per això van topar amb dificultats en la seva relació amb la direcció exiliada. Dels tres citats, en Jordi Soler va ser qui va tenir menys oportunitats de fer un treball polític directe en els primers anys, perquè va ser obligat a exiliar-se després de les mobilitzacions universitàries dels anys 56-57, sent responsable del sector d'intel·lectuals i estudiants amb motiu d'una caiguda que el posava en perill. Cap al 1960, des de París es trasllada a Bucarest, això ja es va explicar a la sessió d'ahir, treballa a Ràdio Espanya Independent com a locutor en català, i el 1963 torna a París i, com és prou conegut, és expulsat amb motiu de la crisi Claudine-Semprún. Prova de que no havia acceptat el destí d'intel·lectual ornamental que li semblava assignat. De retorn a Barcelona comença una activitat de publicista i traductor, de la qual ens acaba de parlar àmpliament a Josep Maria, que va ser expressió de la seva passió política també. Va ser, evidentment, una forma de guanyar-se la vida, però al mateix temps una forma de contribuir a una tasca molt important, que va ser ajudar a difondre entre nosaltres una cultura progressista, una cultura avançada, que no era estimada pel règim franquista i que, per tant, quedava fora de circulació, i ell, encara que fos indirectament, encara que fos com a traductor, però mai és casual el tipus de llibres que es tradueixen. Sempre hi ha una certa correlació entre el llibre que ofereixes, suposo, el traductor, i el contingut d'aquest llibre, la seva afinitat amb la persona que el traduirà. Ara bé, a part d'això, hi ha dues fites en aquells moments, en aquells anys, a finals dels anys 60, de les quals també es va parlar ahir, només les citaré de passada. Una és la publicació de la seva tesi en forma de llibre com a Catalanisme i revolució burgesa, el llibre sobre Prat de la Riba, que va ser objecte d'un important debat d'idees. I la segona fita és la creació de Bandera Roja, en la qual ell va ser protagonista principal. Bé, però ara em centraré més en el tema que se m'ha assignat, que és el paper de Jordi Soler en la introducció i difusió del pensament de Gramsci a Catalunya i a Espanya. Ell no només en va ser traductor, ja ens ha explicat en Castellet que va ser ell qui va proposar el nom de Gramsci per ser traduït. I ell ho va fer justament perquè s'identificava en gran mesura amb el pensament i amb el programa gramscià. Què vull dir programa gramscià? Gramsci, subratllant les diferències entre la Revolució Soviètica i les eventuals perspectives revolucionàries a Occident,
deia que a Rússia l'Estat ho era tot i tenia al davant una societat civil inconsistent o, com ell deia, gelatinosa, mentre que a Occident el poder de la burgesia capitalista no es reduïa a l'Estat, sinó que també tenia al darrere tot un teixit de complex ric d'institucions intermèdies, d'institucions de la societat civil que li permetien difondre la seva visió del món i fer valer una ideologia dominant convertida en ideologia de tots, amb sentit comú, etc. És a dir, amb un sistema de creences i de prejudicis àmpliament difosos entre les masses populars que li permetien governar no sols per la força de l'Estat, sinó també pel consens entorn d'un conjunt d'idees, d'ideologia. Així es construïa el que Gramsci deia un bloc històric, no? En aquest cas, bloc històric conservador que donava solidesa al seu poder social gràcies a, i això era un altre concepte que va introduir Gramsci, a l'hegemonia cultural que la classe dominant tenia en aquest bloc històric. A Occident, per seguir l'argumentació de Gramsci, el canvi social no es pot produir principalment per un simple assalt a la seu del poder polític, l'assalt al Palau d'Hivern, com s'ha dit tantes vegades, sinó que les eventuals batalles per prendre el poder de l'Estat, que ell anomenava guerra de moviments per utilitzar un símbol militar, havien d'estar precedides per un esforç prolongat de llarg abast d'edificació d'un nou bloc històric alternatiu construït entorn a la classe obrera. Això exigia una llarga batalla per l'hegemonia que ell descrivia com a guerra de posicions enfront de la guerra de moviments, amb la corresponent construcció d'articulacions, organitzacions, institucions de la societat, de la classe obrera, amb els valors de la classe obrera i que, per exemple, esclar, al nostre país d'això en teníem una experiència abans de la Guerra Civil, no? Tota la xarxa d'ateneus populars, de sindicats, d'associacions vàries, d'editorials, de cooperatives, d'escoles, de moviments naturistes, vegetarians, etc. En aquesta guerra de posicions, les forces populars, encapçalades, segons Gramsci, per la classe obrera industrial, havien de sotmetre la dominació burgesa a una acció de desgast, no? Paral·lela a tot un procés d'acumulació de forces. La presa del poder seria només un episodi final d'aquest llarg procés i la seva solidesa dependria de que tota aquesta tasca d'acumulació de forces, de guerra de posicions, s'hagués culminat de conquesta d'hegemonia, hagués culminat amb bons resultats. No? Doncs bé, Manuel Sacristán i Jordi Soler van ser simultàniament, a més, van ser els mateixos anys, el 67, per exemple, Manuel Sacristán feia una conferència a Pontevedra sobre Gramsci, al mateix moment en què el Jordi Soler estava traduint ja els primers llibres que es van publicar, Cultura i literatura, com ja s'ha citat aquí, El príncep modern, tots edició en 62, que després Cultura i societat es tradueix al castellà i també després es publiquen en castellà Introducció a la filosofia de la praxis i la política i l'estado moderno. Tots ells, a més, anaven precedits de presentacions o pròlegs de Jordi Soler que, per tant, indiquen que no era un simple traductor, sinó que els pròlegs de tots aquests 4 llibres indiquen que en aquell moment en Jordi Soler tenia una assimilació molt clara i profunda del pensament de Gramsci. Bé, d'altra banda, comentant el que deia en Josep Maria fa un moment, doncs vull insistir en que tots els llibres, esclar, ell ens explicava que el mèrit aquí és compartit, no?, entre el traductor i l'editor, però tots aquests llibres feien entrar a Espanya doncs, uns aires frescos, una cultura progressista que el règim doncs, ens hi negava l'accés i en aquest sentit doncs, tot això formava part del programa gramscià
de conquesta i d'inversió de l'hegemonia cultural. Bé, quins efectes va tenir la difusió? Perquè, esclar, aquí no és només... La qüestió no és només la difusió de les idees de Gramsci, sinó saber fins a quin punt aquesta difusió es va traduir en acció col·lectiva, en acció política i en acció social i cultural. Intel·lectualment va contribuir a donar a l'esquerra una visió més àmplia i oberta de la política. Enfront de Lenin, també molt llegit, i segurament més llegit que Gramsci, entre els militants de les diferents esquerres, Gramsci ens donava la visió d'Itàlia, país més proper en molts sentits al nostre que no a Rússia. I això ho va fer tant des de Bandera Roja com des del PSUC. Totes dues organitzacions en aquest sentit van tenir moltes afinitats i moltes aproximacions que lògicament havien de desembocar en l'ingrés de Bandera Roja al partit, o si no tota, la majoria de Bandera Roja. El programa gramscià segurament va contribuir en part, en gran part, a potenciar una política de penetració en els moviments socials que permetia mobilitzar molt més eficaçment desenes de milers de persones per reivindicacions molt concretes i sentides que permetien construir una consciència col·lectiva en un context de dura repressió política. Es tractava justament de construir aquest nou bloc històric sota l'hegemonia obrera i aquí podem recordar moltes fites de tot aquest procés. L'Assemblea de Catalunya és un cas molt destacat, però anteriorment hi havia hagut la constitució de l'ESDEUP, del Sindicat Democràtic d'Estudiants, amb la Caputxinada, després el 1970 l'Assemblea d'Intel·lectuals en defensa dels processats de Burgos i a més, des de... En fi, per no esmentar les nombroses col·laboracions impulsades sobretot pel PSUC d'intel·lectuals no sols en aquestes accions que acabo de dir, sinó també amb una acció multifacètica de tipus publicístic, al qual, per exemple, el PSUC proporcionava les pàgines de Nous Horitzons a intel·lectuals independents propers al PSUC, com una manera d'anar construint aquesta àmplia aliança que anés facilitant la construcció del bloc històric en qüestió. Al costat d'això tenim altres activitats com la penetració en els col·legis professionals, que va tenir un paper molt important, perquè des dels col·legis professionals, des del col·legi d'arquitectes, d'enginyers, d'advocats, etc., des dels moviments educatius, s'anava construint una política alternativa a la del franquisme, una política democràtica i una política d'esquerres. I, per tant, això jo penso que va tenir una importància capital en les mobilitzacions d'aquest país i en la seva orientació cap a l'esquerra. Però, a més, hi havia tots els moviments socials, des de les estructures sindicals fins a les associacions de veïns, des dels moviments de renovació pedagògica fins als moviments artístics avantguardistes, en què també s'intentava d'influir i de portar-los cap al terreny de l'esquerra. I tot això es passava en la concepció de la lluita política i també, i principalment, en aquelles fases com a lluita social i cultural. Això per un cantó, jo penso, per tant, que és difícil esbrinar fins a quin punt tota la influència d'intel·lectuals com el Jordi Soler, com el Sacristan, de l'actuació del PSUC, s'inspiraven únicament en el pensament de Gramsci, però és evident que el pensament de Gramsci va tenir un gran paper. Pel que fa al Jordi Soler, trobem una inspiració gramsciana igualment
en el seu llibre sobre el catalanisme i la revolució burgesa. Com es deia ahir, quan ell examina la figura de Prat de la Riba, no examina tant la seva acció a la mancomunitat, la seva acció política pràctica, sinó examina més els seus escrits i la seva tentativa d'elaborar una consciència nacional i una cultura nacional. I, per tant, Prat de la Riba semblava encaixar perfectament en l'esquema gramscià del bloc històric que la Lliga Regionalista o que la burgesia, la gran burgesia catalana estava intentant en aquells moments. I crec que aquí la influència de Gramsci sobre Jordi Soler és molt clara. I molts d'aquests plantejaments els retrobem tant a la política de bandera roja com a la del PSUC, de formes paral·leles, de vegades manifestant rivalitats a les dues organitzacions, però amb expressions complementàries que acaben, com he dit abans, confluint. Bé, ja per anar acabant, jo diria que el plantejament de la guerra de posicions, com he dit abans, pressuposa una acció de desgast de l'esquerra sobre el poder de la dreta. Però no prenen en consideració, no vam prendre en consideració nosaltres el risc contrari, que qui quedi desgastada no sigui la dreta sinó l'esquerra. I això és el que va passar. Com que finalment qui té el poder real, el poder econòmic, militar, mediàtic, etc., disposa de més recursos i té més fàcil per resistir i per atraure els polítics i els intel·lectuals i socavar les bases de les esquerres. Les esquerres són les que es van quedar desgastades, incloses les que van, o primer de tot, les que van arribar al govern amb la victòria electoral del PSOE el 1982. D'altra banda, jo penso que ni el PCE ni el PSUC no van donar prou importància a la crisi profunda del sistema capitalista mundial que començava a finals dels anys 70 i que desencadenaria la contrarrevolució que ha arribat a un clímax amb la situació que estem vivint avui. Jo penso que aquí Gramsci va ser en suma llegit, assimilat i interpretat per nosaltres, però més amb aspectes sociològics que amb altres aspectes. Va predominar una lectura culturalista de Gramsci i un optimisme ingenu basat en la ignorància o infravaloració d'aquesta contraofensiva del gran capital que ja aquells anys parlava de recuperar la taxa de guany, de que la part dels salaris en la renta era massa alta, que es parlava d'ingovernabilitat de les democràcies, de que els sindicats jugaven un paper retrògrad i frenaven el progrés de la riquesa, etc. Aquestes i moltes altres coses a les quals no vam ser capaços de reaccionar. La qual cosa mostra que no n'hi ha prou amb tenir una bona teoria, sinó que, a més, cal tenir una bona observació i una bona pràctica política. De tota manera, malgrat els entrebancs pràctics en què ens vam anar trobant, repeteixo, potser per aquesta lectura massa culturalista de Gramsci, és bo tenir una bona teoria. I m'atreviria a dir fins i tot que les reaccions impressionants de la població que s'estan duent a terme avui davant de les polítiques antisocials o antipopulars europees que s'apliquen amb la complicitat de tots els governs estatals i del nostre govern de Catalunya no serien comprensibles si no hi hagués hagut anys enrere aquest esforç tenaç i consistent de difondre les idees gramscianes i de dur a la pràctica polítiques de mobilització popular com les que es van dur a terme i polítiques d'articulació social, de formació d'una cultura alternativa que després van semblar desaparèixer com per art d'encantament, però que no van desaparèixer, van subsistir en formes latents, diverses, i que ara manifesten el seu potencial. Des de veterans que tornem a veure assistien als mítings i a les manifestacions, fins a una joventut que busca lligar-se, de vegades tantejant amb els veterans i que de vegades busca la nostra ajuda per recuperar
el fil conductor de tota una història de resistència i de lluita per la democràcia. No sabem quina influència hi han tingut tots els esforços del Jordi Soler i de tots els altres de qui he parlat de difondre les idees de Gramsci i tots els esforços de milers d'activistes que durant anys van combatre i van crear un teixit social i un esperit de rebel·lia que ara sembla renéixer sota formes noves. No ho sabem, però el que sí sabem és que si no es posen les primeres pedres no es pot acabar aixecar cap edifici. I en això cal reconèixer a Jordi Soler Tura un mèrit indiscutible. Res més, gràcies. Bé, doncs tenim encara un quart d'hora per poder fer una mica de debat sobre les aportacions que s'han fet per les aportacions d'en Jordi Soler en aquest tema de teoria de l'Estat. Els que vulgueu intervenir, sisplau, m'ho dieu. Sí, endavant, Lito. Espera't que et porten el micròfon. Enllaçant, no hi eres ahir, però enllaçant amb alguna qüestió que vam parlar ahir sobre les característiques de Bandera Roja com a fenomen, en part també generacional, em plantejo una pregunta. Al fil del que estava explicant el Quim, és, i pensant en records propis, i ara aquí em faré una mena d'automatxacada. A veure, sí que és cert que dins del SUC també es va conèixer Gramsci, en l'època en què el SUC i Bandera eren coses diferents, però Gramsci, o diguem-ne, el discurs de Gramsci no es traduïa en pràctica política a finals dels 60 i primers anys 70, en una pràctica política encara molt anclada en la lluita de moviment per part del SUC, en la lluita contra la repressió, o, per exemple, el sector de l'ensenyament, en la lluita més sindical que altra cosa. Llavors, quin va ser, vist en retrospectiva, no només l'element generacional, sinó l'element enriquidor que ens aportaven aquells punyeteros de bandera i que ens reptaven aquells punyeteros de bandera, que era que deien, bé, la lluita contra la repressió o la lluita sindical exclusivament té un desgast, arriba a un tope, i aquí estem tocant, aquí s'ha de desenvolupar una lluita en el sector de l'ensenyament no estrictament sindical, sinó també pedagògica, cultural, s'ha de prendre en sèrio la llei general d'educació, jo recordo això, i com ens, diguem-ne, aquests banderes sempre estan parlant de la llei general d'educació. Aquesta reflexió. Va haver-hi, no sé si tan explícitament o tan voluntàriament incorporada al discurs gramscià en la pràctica política bandera, i amb el SUC ens va costar una mica més, o com a mínim en determinats sectors. L'altra cosa que plantejava el Quim és el de la posició del moviment. Clar, seguint la metàfora de posició del moviment, la guerra de posicions i la guerra de moviments tampoc són dues fases antagòniques. Per tant, el problema és quan cal saltar la trinxera, o diguem-ne, quan cal trencar per pròpia iniciativa el discurs de la guerra de posició i has de fer incursions de moviment en l'enemic, és igual, això seria. Però bueno, volia, per encetar el debat, introduir l'element de la pràctica política de bandera, en fi, com a mèrit que jo ara amb el temps els hi reconec, encara que en l'època em costava. Passa-li allà. Perdó. Tu volies entendre també? No. Sobre el que ha incorporat el Lito, la Teresa Eulàlia. Passa-li aquí davant. Si no, anàvem... Pots venir per aquí davant? Bueno, sí. Jo voldria preguntar a en Josep Maria. Ahir, quan es va parlar de catalanisme i revolució burgesa,
del llibre es va plantejar que havia estat, diguem-ne, un moment de debat polític important en l'àmbit de Catalunya. La edició o la publicació del llibre per part de vosaltres, què us va representar? Com us va afectar el debat? Si vau tenir... us va servir per vendre el llibre, segurament, no sé si molt o poc, però en tot cas, quina repercussió vau tenir vosaltres del debat públic que es va produir? Jo dic perquè a l'arxiu del Jordi hi ha una carta d'en Francesc que té molta gràcia, perquè diu: Jordi, farem la segona edició, això ho tenim guanyat, no? És a dir, aquesta idea d'implicació, diguem-ne, de donar a conèixer el pensament que va ser contestat o no sé què, com us va implicar? Us va implicar alguna cosa, no, com a editorial? Tenim aquesta la primera aportació del Lito, no sé si vols contestar, Quim. Jo tenia també una hipòtesi, no sé si el Jordi Borja pot també incorporar-s'hi. Jo diria que aquesta mirada que en Quim Sempere deia més culturalista, que va incorporar, que la lectura que tu deies potser excessivament culturalista que es va fer de Gramsci, jo recordo en aquella època que parlava molt també a través de Polances, que va ser una forma, diguem-ne, de recuperar l'autonomia de la superestructura que es deia en aquest tema, etcètera, però la idea de la importància del factor de l'hegemonia cultural i de l'hegemonia ideològica. Jo diria que això és el que avui em sembla interessant de la recuperació de Gramsci. Gramsci en aquests moments té una fortíssima presència, segueix tenint una fortíssima presència en alguns llocs en els quals, diguem-ne, no t'ho esperaries. És a dir, les traduccions a l'anglès, la presència als Estats Units de Gramsci és molt significativa en aquests moments. I ho té perquè, precisament, la lògica de guerra de posicions, de guerra de moviments, avui en una estructura més globalitzada, en la qual els centres de poder estan molt menys, diguem-ne, són molt menys identificables, on el paper de l'Estat és relativament, diguem-ne, limitat en relació a poders que van molt més enllà de l'àmbit de l'Estat, el factor cultural, el factor ideològic, el factor de construcció de noves identitats culturals alternatives és un factor essencial, i Gramsci dona les bases, diguem-ne, de connexió entre una tradició marxista i una mirada molt diferent. Jo crec que en aquest sentit, almenys el meu record, diguem-ne, del pas per Bandera Roja estava molt influenciat per aquesta capacitat de significació de lo cultural i tal com un element que ara em resulta particularment ric i no ho veig com un dèficit. Això seria un intent de resposta a el que deia el Lito, però no sé si tu volies comentar, després el Josep Maria comentarà la pregunta de Teresa Eulàlia. I després, sí, passa-li amb el Jordi. Sí, és veritat aquesta reflexió que heu fet i que ha fet la Teresa Eulàlia, perquè sí que és cert que el nucli de direcció ignoraven totalment Gramsci. No vol dir que no haguessin llegit alguna cosa, no ho sé, però no ho tenien incorporat. Cal dir, per exemple, que el nucli de direcció estava a París i el PC francès veia amb molta reticència la figura de Gramsci. Tant és així que només es trobava un llibre de les edicions socials degudament censurat, diríem, moltes coses s'havien suprimit. I una prova d'això és que me'n recordo quan jo em vaig reingressar que havíem creat un centre, el Centre d'Estudis Urbans i Territorials, etc., que era de reflexió, de crítica, de proposta i de col·laboració amb els moviments populars, etc.
I a partir dels 75 doncs, ja estàvem preparant el que podrien ser les polítiques públiques, els programes, etc i difonent-ho, diríem, no? És a dir, vam arribar a tenir al voltant d'això entre 100 i 200 professionals, dels quals la gran majoria no eren del SUC, no? I el Gregori, el Perlimundo, em va dir: però per què perds el temps amb aquestes coses? Diguem, no? És a dir, dic, home, perquè si vols una raó molt pràctica, és a dir, dubto molt que quan hi hagi la democràcia, que espero que serà en pocs anys, perquè ja la dictadura s'acabava, era evident, al 75, doncs dic, no, dubto molt que governem a Catalunya o a Espanya, diguem, no? Però dic, en canvi, és molt possible que sí que podem tenir possibilitats de governar molts ajuntaments. I per això vol dir no només tenir programes preparats per fer què, sinó haver creat una base que et voti, diríem, també, no? I em va mirar, no, quan s'acabi la dictadura i estem als ajuntaments ja els direm als companys el que han de fer. És a dir, hi havia una visió que així que la direcció tenia una ciència infusa, diríem, no? És una ciència infusa i que això no. Jo vull aprofitar només per saludar la presència del Josep Maria Castellet, perquè el SUC i el que fèiem no haguéssim pogut fer gran part de les coses si no hagués hagut algunes persones, no tantes, no gaires, que s'hi podia comptar molt. Ho sabem en relació al Jordi Soler. En les memòries del Miguel Núñez ell explica la importància que va tenir el suport del Josep Maria Castellet. És a dir, no cal esperar a la gent que la gent es mori per parlar-ne bé. És a dir, jo mateix, els primers anys que vaig tornar aquí, vivia en una semiclandestinitat i formalment vivia a França. I el Josep Maria Castellet em feia uns papers conforme jo em permetia, diríem, mantenir la residència oficial a França, perquè s'havia de renovar cada any, i inclús vaig col·laborar al començament el 68, 69, el 62, amb els primers treballs que feia també per sobreviure, i els hi vaig infligir a l'editorial una selecció de textos del Polanzas que diríem que era dissuasori per la lectura, diríem, de complicat que era. Llavors penso que s'ha d'agrair molt aquest paper perquè sovint això sovint sempre, per raons òbvies, no se sabia que es veien aquestes coses, i per això cal agrair-ho molt. Passa-li al Francesc Vallverdú i llavors allà tenim una última paraula, dues més i després la taula... Anem fent una miqueta així de puzzle, però aprofitant per al·lusions, la Teresa Eulàlia ha dit això. Jo plantejo... Bé, no cal dir que per mi la lectura de Catalanisme i Revolució Burgesa va ser una cosa tonificant, una cosa que em va interessar molt, però en Josep Maria sap perfectament que l'editorial estava partida una mica perquè en Benet, que era el mentor una mica de l'origen de 62, en canvi va fer un article bastant fort, si no recordo, a Serra d'Or, rebatent el llibre de Soler. Jo pregunto, potser tu recordes més, jo no ho recordo gaire, jo crec que vam publicar, vam estar contents de publicar-ho, però no sé si a les altures hi va haver una certa preocupació. Allà darrere i després al mig. Jo volia parlar de... Em sembla que el Quim Santpere venia a dir fa un momentet de que el tema era quasi lògic, ho he entès així, de que Bandera Roja i el PSUC acabassin juntant-se en aquest procés perquè partien. Jo era un dels responsables del Front Obrer, van ser els que vam estar en contra
l'anada del PSUC, l'anada del PSUC de bandera roja, inclús com un element històric. Potser era una sensació meva, fruit més de les meves posicions polítiques i tal, però mentre que Jordi Borja va començar a tindre clar, després de la tornada de Xile, que el projecte de bandera roja ja no donava més de sí i que necessitava incorporar-se a un altre projecte polític més ampli, com era el SUC, el Solé Tura no ho va tindre clar tan directament com ell. I, de fet, el Solé Tura no se va incorporar a aquest procés de ruptura amb bandera roja fins 4 o 5 mesos després. O sigui, Solé Tura es va mantindre en bandera roja més temps que la posició que Borja havia manifestat quan ja ell tornava de Xile i de l'experiència que ell havia viscut a Xile. Per tant, jo tinc les meves dubtes, perquè jo sí que crec que l'experiència de bandera en molts aspectes, inclús en el moviment obrer, que semblava com si el moviment obrer hagués sigut una cosa més insignificant, perquè el pes de bandera roja estava en la intel·lectualitat, en la universitat, en el front de mestres, en el front de barris, com unes experiències noves. Però jo crec que tota l'experiència que va representar bandera en la constitució i posat en marxa de les estructures de sectors, dels sectors del moviment obrer, que era una concepció que trencava a la concepció que el paper en aquell període de la classe obrera és reconstruir les estructures de RAM com una estructura de lluita molt economicista, la trencava la perspectiva de la Constitució de sectors, perquè el sector se constituïa en un àmbit geogràfic i unia els diversos treballadors d'aquella zona, siguessin del tèxtil, siguessin de la construcció, siguessin del metall, no importava del ram que eres. La qüestió era unir-los entorn a una activitat geogràfica, una zona concreta, un sector, i això possibilitava l'acercament del moviment obrer a les lluites socials, a les lluites dels barris i tal. Jo crec que aquella forma de treball i de concepció trencava també en aquella tradició de l'única sortida que tenia Comissions Obreres és transformar-se en un sindicat tradicional. I va ser-hi la batalla que van tindre dintre de Comissions Obreres quan va acabar la situació de si Comissions Obreres es tenia que transformar en un sindicat tradicional o era un moviment sociopolític que tenia que obrir canals d'altre tipus, que no era transformar-se en un sindicat de tipus i tal, i va ser-hi quan ja la UGT i tal. Però, bueno, la idea que jo queria plantejar és que jo crec que Solé Tura, a mi personalment, no ho va tindre tan clar, això d'anar-hi al SUC d'entrada. Després la seva trajectòria i la seva situació va anar-hi per on va anar-hi, però en aquells moments, inclús jo no coincideixo molt en algunes expressions, per almenys les meves vivències, les meves relacions personals amb ell i a la nostra activitat política en aquell període, no sé, dona la sensació com si, ahir em sembla, que era alguna companya deia, quan vam anar-hi per Suïssa, no sé en quin any era, o els països nòrdics, ja el Solé tenia clar que el seu model era aquell. Jo o estava molt confús o no sabia per on anaven o me venia en una moto, per entendre'n, o Solé Tura va intentar ser un comunista conseqüent que intentava fer una cosa diferent del que havia significat el PC. I això és el que va intentar Bandera Roja. Molt bé, moltes gràcies. Aquí al mig i tanquem la roda de preguntes o de comentaris. Bon dia. Seran comentaris i alguna pregunta. Un comentari seria si l'experiència de participació de nuclis lligats a associacions de veïns des de l'any 1966. En el cas concret de Terrassa, que és el que vaig viure, amb la candidatura de Joan Barenys, Andreu Fresnadillo i Llorenç Padró, que va suposar
un trencament del caciquisme dins els ajuntaments franquistes. El caciquisme que venia de l'Alfonso Sala, del Conde de Gara, i que es havia mantingut a la postguerra. Aquella experiència que va ser frapant i que després el Joaquim Ferrer va anar coordinant diferents nuclis al Prat de Llobregat, a Girona, a Vilafranca del Penedès, el moviment dels regidors democràtics, aprofitant la seva participació en les eleccions pel terç familiar del franquisme, i que va aplegar desenes, durant el franquisme, desenes, potser una cinquantena, de regidors, diríem, demòcrates, catalanistes i progressistes. Sortien els lemes de justícia social en el seu programa. Si va servir, i ho preguntaria una mica al Joaquim Sempere i al Jordi Borja, si va servir per una posició diferenciada de bandera roja, diferent a la posició oficial del PSUC, que a diferència del camp sindical, que es havia practicat l'entrisme en el sindicat vertical del franquisme, en el camp municipal hi havia més reserves per evitar, entre cometes, la contaminació de participar en eleccions franquistes. I que al 73, Jordi, si no vaig equivocat, vau presentar candidatures nou barris, la del Rodríguez d'Ocaña, el Tono Conill i el José Ruiz de Terrassa, que van sortir regidors, eren regidors comunistes en ajuntaments franquistes. Així com els dels anys 60, a partir del 66, eren bàsicament d'un àmbit, jo diria, més proper al socialisme, en un sentit ampli, alguns amb carnet i d'altres sense carnet. Catòlics progressistes, gent que havia ajudat a reconstrucció de barris, en el cas de les Arenes a Terrassa, després dels aiguats d'ara fa 60 anys, que van ser un element de mobilització extraordinària i d'anar configurant aquest bloc social gramscià que parlava el Joaquim Sempere. Ho demanaria si aquesta experiència, diríem, va servir per tenir una tàctica entrista en els ajuntaments franquistes per part de bandera roja, diferenciada del SUC. Gràcies. Bé, tenim, per no allargar... Vols intervenir? Sí, passa-li aquí la... Ho dic que hem de ser molt curts amb la resposta perquè se'ns encavalca i com que després el Jordi Borja intervindrà en la secció següent ja contestarà després. Jo volia fer un comentari i una pregunta. Començaré per la pregunta amb el Joaquim Sempere. No sé si es podria fer una reflexió, una conclusió d'aquesta incapacitat gairebé impenitent que ha tingut les direccions comunistes d'integrar l'intel·lectual no acompanyant, sinó aquell intel·lectual compromès, més enllà del qualificatiu orgànic, que em sembla que ha sigut una tragèdia no solucionada. Aquesta és la pregunta que potser és massa genèrica i massa abstracta. I el comentari, enllaçant amb el que deia el José Luis Martín i que també ha comentat el Joaquim Sempere, que és aquesta mena de penetració i de democratització dels col·legis professionals. I aquí en aquest aspecte jo sé el que va passar a la resta de col·legis, d'aparelladors, d'advocats per la vivència directa, que era el col·legi de doctors i llicenciats. Penso que va ser molt important. Molt important perquè primer hi ha un pòsit que després cristal·litza a partir del 74, quan l'engròs o una part important de bandera ja està al SUC. El Col·legi de Llicenciats va permetre una connexió amb la resta d'ensenyants pels moviments de renovació pedagògica, per la lluita pel cos únic d'ensenyants, cosa que va ser molt important, i això es va plasmar en unes escoles d'estiu que no únicament era l'actualització i el reciclatge de coneixements, sinó que era un debat teòric molt ric. Jo recordo perfectament les del 75 i del 76, que hi va participar, entre d'altres, en Jordi Soler Tura i el Jordi Borja també, que va exportar i va fer del moviment d'ensenyants de Catalunya la punta de llança d'una cosa que malauradament va tenir èxits parcials, diguem-ne, a la transició, i que s'ha estroncat. Sobretot aquesta voluntat del cos únic d'ensenyants s'ha dissipat. Escolta, sobre la pregunta,
La pots tornar a repetir? La pregunta, sí. Que, evidentment, dels intel·lectuals que em blasonava els partits comunistes, de tenir-los com a acompanyants, i en canvi, quan no esdevenien acompanyats, sinó que tenien una participació activa, allò caricaturitzaré, acabava com el Rosari de l'Aurora, gairebé sempre. Hi ha aquesta qüestió i després la difusió del catalanisme i revolució burgesa, aquestes dues abans. Endavant. No, jo seré breu. Jo em sembla que la pregunta aquesta ja l'he contestat abans, per això no, que és així com tu dius, vull dir, s'ha acabat, no? Respecte als mèrits respectius de Bandera i el PSUC, primera de cara al seu oral, vull dir que ja he dit que no tot Bandera va passar al PSUC, no? Això, que quedi clar. És difícil d'avaluar. Jo no m'atreveixo a fer avaluacions perquè no soc historiador, els meus records són molt parcials, vaig estar 3 anys fora del país, etc. Però que el gramscisme ja influïa també en el PSUC es mostra amb diverses coses. Ja en els anys 60, Nous Horitzons, en aquells números sobretot que es van confegir a l'interior, doncs estava claríssim el programa d'atracció d'intel·lectuals de fora que publiquen a les pàgines amb els seus noms, etc. Cal tenir en compte que el Sacristan va ser un altre introductor de Gramsci i el Fontana coneixia perfectament a Gramsci, és a dir que, diguem, dintre del PSUC, Gramsci tampoc era... Això per un cantó. Per l'altre, és veritat el que diu el Jordi Borja de que el Gregori, m'ho crec perfectament, i del Gregori i d'altra gent que no ignoraven perfectament a Gramsci i pensaven en termes dels que tu has dit, no? Però és que el partit no era només la direcció, no? És a dir que per sota, esclar, per exemple, l'aventura de Nous Horitzons dels anys 60 s'estronca perquè intervé la direcció de l'exili i ho talla. I llavors Nous Horitzons té uns anys de pobresa intel·lectual penosa, autènticament penosa. Al mateix temps, però, diguem, hi havia molta gent que estaven fent coses per alguna inspiració que esclar, per això jo caldria un estudi en profunditat de per quines vies es transmetien els impulsos i les inspiracions polítiques. Però és evident que tota l'acció cultural que es va anar desenvolupant sense que la direcció ho ordenés, a mi em sembla que és un exemple d'això, no? L'acció en els col·legis professionals, per exemple. L'acció en els col·legis professionals va ser molt important i segurament la direcció hi veia una possibilitat de tenir una possibilitat molt utilitarista de tenir bases que no tenien res a veure amb la conquesta de l'hegemonia, però es feien. I qui la feia? La feia la gent de base del partit. Llavors, bé, aquí jo crec que és un repte pels historiadors que tot això ho acabin d'esclarir. Josep Maria? No, a veure, la història de la repercussió de catalanisme i revolució burgesa és complicada, llarga, que per tant no ens allargarem, i molt significativa respecte a la reacció, el que podríem dir el catalanisme oficial d'aquella època, que anava des de Benet, l'article, fins a Jordi Pujol, etc. El que passa és que això va estar lligat, la policia va estar lligat a la creació d'ESA, que va ser quan tota una sèrie de professors que havien estat expulsats de la universitat i amb la mediació de tota una sèrie de gent
entre els quals hi va intervenir també en Jordi Pujol, es va crear aquesta societat i es van començar a donar classes una mica desordenadament, però seriosament. Aquí hi havia la idea que alguns podien tenir, o tenien, que això podia ser la Universitat Lliure de Catalunya en aquells moments, o altra gent que havia que serviria per tirar endavant alguns projectes, algunes coses i res més. Al coincidir amb aquest fet en el qual el Consell d'Administració, que està format per uns burgesos que eren més o menys importants, en Ferrer Salat, no recordo el nom, però són en el llibre d'en Jordi, i un grup d'intel·lectuals, entre els quals hi era jo, va produir unes tensions. En Jordi insisteix molt que el seu llibre no va ser el determinant per la ruptura, però, si més no, va ajudar a que no acabéssim d'entendre'ns, per dir-ho així, el capital i la intel·ligència. I el treball. I les coses, en 3 minuts ara, les coses van anar més o menys de la següent manera. Jo, com a director literari de l'editorial, vaig rebre un avís que en Jordi Pujol no estava d'acord a través d'un dels nostres consellers, que era en Salvador Casanovas, que tampoc no és cap secret perquè era un home d'en Pujol, era normal. Jo, amb aquest llibre, jo estava molt tranquil pel que explicaré, que és el final de tot. I, de tota manera, en Jordi explica que vam aconseguir tenir una conversa amb Pujol, amb Benet, ell i jo, sobre aquest llibre. Evidentment, no ens vam posar d'acord. I no ens vam posar d'acord perquè ells van, Pujol i Benet, van adoptar aquesta actitud que havia empenyat sempre i em segueix empenyant ara, i perdoneu, que és dir, no, això no es pot tocar perquè és una qüestió de país. I, bueno, ara ho segueixen dient. No, és una qüestió de país, tot és qüestió de país. I no es podia tocar perquè el Prat de la Riba, bueno, era el papa de la refundació, és igual. I això va produir bastantes tensions i bastantes baralles. Però jo crec que jo tenia una base que no la vaig utilitzar perquè era la base final i definitiva i preferia que el discurs es desenvolupés en el sentit que el catalanisme i la revolució burgesa mereixia un debat. I aquest debat no es va produir. Es va produir perquè és igual. Per un cantó hi havia la censura i per l'altre cantó hi havia aquests atacs laterals i a Serra d'Or, que l'article d'en Benet devia ser a Serra d'Or, suposo, no me'n recordo. I un dia sortint, ja a les acaballes d'Eissa, sortint d'una reunió del Consell, en Pujol em va dir, escolta, volia parlar amb tu un moment. On anem? No, aquí mateix dins del cotxe. El seu cotxe, que era un Simca. I no era un gran cotxe, de molta comoditat, perquè allò va durar una hora. I va tornar a agafar, perquè llavors va apel·lar als meus sentiments nacionalistes, que no han estat mai, no han existit mai, però catalanistes sí. I, home, Josep Maria, aquestes coses hem d'anar molt al tanto. Les editorials, això. Però sí, home, sí. I va ser una bronca. Clar, una bronca. I jo tenia la carta final. La carta final, aquest llibre no havia tingut cap problema amb censura. Entre altres coses, perquè no li calia passar per censura. Perquè aquest llibre era una tesi doctoral. I sota el franquisme, malgrat ser el franquisme, les tesis doctorals no havien de passar per censura. I ja molt emprenyat al final vaig dir, escolta, Jordi, oi que no vols ser més censor que la censura oficial franquista? I home, tant com això no. El franquisme permet la publicació d'aquest llibre. Si volem discutir, si volem fer el debat, serà fer el debat. El que no es pot fer és això. I aquí es va acabar la història. I en Jordi diu que no va ser molt determinant per l'acabament i el tancament d'ESA, i jo em penso que, i no pas únicament per aquesta discussió, sinó pel fet que el llibre s'havia convertit en una qüestió de país. I noi, les coses de país no es poden tocar.
Molt bé. Tallem aquí. Tenim un quart d'hora de descans, diu l'organització. Sí, d'aquí un quart d'hora us esperem aquí una altra vegada. Gràcies.